D'avui, l'última d'aquest any que malauradament continuem actius perquè la situació malauradament continua igual. Avui farem una mica semblant al que vam fer la setmana passada. Hem preparat unes nadales amb els companys grallers i avui per començarem amb una altra peça diferent. És una cançó del grup Esquirols. No caldria repartir encara. Estan repartint cançons. Aquesta no trobareu la lletra perquè ha sigut una cançó afegida, és una cançó del grup Esquirols. Esquirols és un grup que va funcionar des de l'any 68-69 aproximadament fins a l'any 86, per tant en una època de final de franquisme i principi de la mal anomenada transició. Per tant va ser tota una lluita, un grup que cantava en català en aquella època va ser tot plegat molt complicat. Ells van composar, entre moltes altres cançons, van composar una cançó que porta per nom Cançó Brindis. Per què Cançó Brindis? Brindis perquè explica la cançó que no podem brindar a taula fins que no hi siguem tots. És una cançó composada probablement a principis dels anys 70, que ara, el 2018, és plenament vigent. Estem en festes de Nadal, fem els àpats familiars, fem els brindis, però sabem que brindem a mitges, perquè no podem brindar, perquè no hi som tots i no hi som totes. Per tant, us oferim aquesta cançó Brindis, que com dèiem és plenament vigent, Cançó Brindis dels Esquirols.